El servei que nosaltres fem de transenllaç és un servei que es dirigeix a persones trans, ja siguin transgèneres, transsexuals, i busca d'alguna forma atendre d'una forma molt específica a persones que tenen una problemàtica jo crec que molt més aguda que les persones gais i lesbianes perquè el rebuig a aquestes persones és molt més gran. No? Llavors, bàsicament, nosaltres fem quatre grans àrees. Informació, eh, defensa jurídica, eh, suport a actes i activitats culturals i després hi ha una part d'assessorament, suport i acompanyament. Respecte al que és la informació, el servei d'informació, eh, nosaltres dividim aquí dues coses. Una cosa és la informació quan les persones venen al, al local a, a, quan, amb un dubte que hi ha una persona transexual que atén aquestes persones. Això ens sembla que és molt remarcable perquè és el com únic en el sentit de que, que una persona transexual atengui una altra persona transexual eh, genera una confiança que d'una altra manera no es donaria. I això és gràcies a tota una sèrie de gent i especialment del Miquel Misser i d'altres persones, però molt bàsicament del Miquel Misser, que, que treballa des de fa anys al moviment trans i, i està disposat a donar aquest servei en col·laboració amb nosaltres. És un servei d'acollida i a partir d'aquí farem una derivació és un servei on tu t'has de sentir escoltat, acollit, entès per una persona que no et judica perquè es troba en la mateixa situació que tu i que a més a més té formació. I aquesta part, aquesta formació ens sembla que com cap dalt, perquè no n'hi ha prou en tenir bona voluntat, cal tenir a més a més eines i coneixement. I en aquest sentit a mi m'agradaria molt remarcar que hi ha uns materials, uns materials escrits, nosaltres li diem, és un llibre que es diu Eines per preveure el teu futur, i la meitat d'aquest llibre, la meitat d'aquest material, que es pot baixar gratuïtament des de la pàgina web del, de la Fundació, a la fundacionllac.cat, doncs la meitat d'aquest llibre està destinat específicament a informacions per a persones trans perquè la manca d'informació les fa especialment vulnerables. Especialment perquè les persones trans han de tractar necessàriament amb l'estament mèdic. I l'estament mèdic de per si està dotat de poder, i tu, com a persona trans que demanes, entre cometes, un reconeixement i un favor, estàs en una situació d'alteritat, en una situació de... amb, amb, més baix nivell que ells o que elles. No? Llavors, el que tu tinguis informació és fonamental perquè puguis parlar de tu a tu i puguis saber, per exemple, que no és imprescindible ni obligatori operar-te, que hi ha alternatives diferents, que un espai que puguis que puguis consultar sobre com usar les hormones i de quina manera demanar-les, i que... etcètera, etcètera, etcètera. Tots aquests aspectes tècnics que normalment la gent no coneix i que nosaltres hem volgut recollir en un llibre. en aquest moment, a part de la informació, hi ha més coses que tenim, no? Com, per exemple, tenim el servei jurídic, perquè moltes de les persones que pregunten eh, són persones transexuals perquè tenen molts més problemes per una discriminació molt més forta que les persones lesbianes i gais. Eh, aquest seria un àmbit, no? Després, per una altra banda, tenim l'assessorament, el suport i l'acompanyament, eh, és a dir, una persona que és un treballador social que t'acompanya amb el teu recorregut de vida i et resol qualsevol tipus de problema que tu puguis tenir, però és veritat que nosaltres tenim una intenció clara de creixement, eh, una intenció clara de, de que aquest eh, servei transenllaç sigui un servei gran, no? O sigui un, un servei important. Llavors, tenim la intenció sobretot que creixi en dues grans línies. Una és el suport psicològic, individual i col·lectiu, segurament, segurament, perquè aquesta és una hipòtesi, perquè potser triguem mesos o, o temps, a, a, però ens sembla que és, una, que és una àrea en la qual podríem créixer. I una altra àrea en la qual podríem créixer, i és, crec que és molt important per a les persones trans, és la inserció laboral. Perquè quan hi ha moltes entitats que es dediquen a la inserció laboral, lamentablement no contemplen entre la població altament vulnerable a les persones transsexuals. I mentre això no es contempli, gran part de la població transexual té greus problemes d'integració laboral amb els costos de pobresa, de discriminació, de vulnerabilitat, de solitud, de marginalitat, que això podria comportar quan en realitat hi ha persones transsexuals que treballen de, de professors de la universitat o que tenen, i per tant, o en botigues, o assessorant, o en serveis de call centers, és a dir, que hi ha molts espais en els quals si nosaltres féssim una tasca es podrien incorporar. El psicològic, individual i grupal, i, i la part laboral són segurament dues àrees en les que valdrà la pena créixer. Una de les polítiques de la Fundació és cedir aquesta sala en la que estem, és una sala en la que acaben tranquil·lament 70 persones i que una sala dotada de tot tipus, de, des de micròfons, altaveus, eh, cinema, wifis, etc etc etc. la s'ha adaptar s'entra de directes al carrer, tot aquest tipus de coses perquè nosaltres pensem que és molt important oferir espais on les persones es puguin trobar, i especialment les persones trans. I en aquest sentit nosaltres vam donar, per exemple, un suport a la Marató de Cinema Trans i estem contents i orgullosos i continuem oferint el nostre local i els nostres esforços i, de fet, volem potenciar tot el que sigui llaços i vincles, que no sempre és fàcil perquè tots tenim molta feina, és difícil, però en la mida que la nostra capacitat humana pugui, doncs ho farem endavant.